Hola, bon dia. Sí? Se sent? Sí? Molt bé, hola, bon dia. Bon dia a totes i a tots, benvinguts en aquesta segona part d'aquest primer matí, que anirem dividint, anirem fent a trossets, a formatgets. Ara tenim una estona per compartir amb representants d'alguns dels agents i de les figures que fan possible l'èxit. I durant aquesta estona ens agradaria repassar tot allò que ha tingut lloc durant aquests 3 anys de l'èxit que portem a les esquenes, i ho farem acompanyats de l'Àlex Cusials. Ell és bibliotecari i és coordinador tècnic del projecte L'Èxit, i ens presentarà aquestes 10 claus de l'èxit del projecte L'Èxit, valgui la redundància. Després, al seu costat, tenim l'Antònia. Ella és una voluntària entusiasta i meravellosa del Prat. Els voluntaris sabeu que són una de les peces claus del projecte, sense ells no seria possible. I li agraïm moltíssim també que sigui avui aquí amb nosaltres per representar tots aquests centenars de voluntaris que es mobilitzen setmana rere setmana per fer possible el programa. Al seu costat hi tenim en Josep Maria. En Josep Maria ve de la Fundació Pallac de Palafrugell. Des d'aquesta fundació han apostat per l'educació, i un dels seus primers actes fundacionals va ser organitzar unes jornades precisament entorn de la lectura, el juliol del 2012, i com a entitat són els impulsors del projecte a Palafrugell. Allà han aconseguit teixir moltes aliances amb altres entitats del municipi i vincular a ciutadans, a tota la comunitat per fer-lo possible. I al seu costat, la Clara Sales, és directora de l'Escola Nexa de Girona, i la seva escola és una de les escoles que va estar al grup pilot, on hi havia les 20 escoles pilot que van participar inicialment en el projecte, i que aquest curs han continuat apostant pel projecte a l'èxit d'una forma autogestionada. Em sembla que la seva presència anirà molt bé per recollir des de diverses perspectives aquesta trajectòria d'aquests darrers 3 anys, i a tots ells això, moltíssimes gràcies per ser-hi. Abans de passar la paraula a l'Àlex, que serà això qui ens farà aquesta panoràmica dels resultats dels 3 primers anys, sabeu, aquells amb qui hem coincidit en sessions de formació inicial, que tinc la mania d'iniciar les intervencions amb una història. I avui n'he portat una, també, per les vostres orelles. És una història que viu dins d'aquest àlbum, Habría que, de Thierry Lenain i Olivier Talec, editada per Coquinos. I la història diu així. El niño estaba sentado en su isla, miraba el mundo y reflexionaba. Vio las guerras y se dijo que habría que pintar de colores los uniformes de los soldados, y de sus cañones y fusiles hacer ramas para los pájaros y flautas para los pastores. El niño vio el hambre y se dijo que habría que atrapar las nubes con un lazo y hacerlas llover sobre los desiertos, y que habría que llenar los cauces de los ríos y de agua y de leche. El niño vio la miseria y se dijo que habría que aprender a sumar, a restar y a multiplicar, y después a dividir. Habría que aprender a compartir el dinero, el pan, el aire y la tierra. El niño vio a los poderosos comer, dar órdenes, proclamar y decretar, y se dijo que habría que abrirles los ojos o expulsarles. El niño vio el mar y se dijo que habría que limpiarlo y después sentarse frente a él
solo para soñar. El niño vio los bosques y se dijo que sería bueno pasear, aventurarse en ellos y escribir historias en las que perderse y después tumbarse sobre la hierba y escucharlas. El niño vio lágrimas y se dijo que había que aprender a abrazarse, a no tener miedo de los besos. Habría que aprender a decir te quiero aún sin haberlo escuchado jamás. El niño levantó la cabeza. Vio la luna con una bandera plantada en su frente y se dijo que habría que arrancársela y después pedirle perdón. El niño miró el mundo por última vez desde su isla y entonces decidió nacer. Fa tres anys, aquest curs gairebé quatre, sí, va néixer l'èxit amb un gran propòsit transformador també. I avui és molt emocionant ser aquí amb tots vosaltres per veure aquest llegat, aquesta transformació que ha aconseguit no només en les vides dels infants que són beneficiaris directament del projecte, sinó també en les vides, en la quotidianitat de tots aquells que d'una manera o una altra hi han pogut participar. Àlex, el micro és teu, moltes gràcies. Un fort aplaudiment. Bé, bon dia. A mi com no m'ha tocat micro de Madonna, em poso aquí. A més, els que em coneixeu ja sabeu que m'agrada parlar, no, de peu, vull dir que habitualment em sento còmode. Com deia també abans la taula de benvinguda, com ara la Marta, és un goig compartir amb vosaltres aquests tres primers anys de camí plegats, no? I ho he volgut fer amb aquesta il·lustració de les Wilma Blaine, que per nosaltres representa bastant què ha estat això, no? Un camí en bicicleta, perquè l'entenem que ha de ser divertit, però que també ha de tenir un cert esforç, diguéssim, podríem haver triat altres vehicles meravellosos, però hem triat la bicicleta. I una bicicleta que està conduïda pels nens i acompanyada per un ciutadà, un voluntari, una persona voluntària que li proposa oportunitats de lectura. Comencem. Tots més o menys situeu el programa L'Èxit, no? Aquesta proposta que ja comentàvem abans, jo volia destacar sobretot dos elements claus. Una proposta que per aquesta possibilitat de treballar la millora en la comprensió lectora apostava per el treball voluntari i perquè l'entorn dels nens i nenes, no, més enllà de l'escola, doncs la seva família, la seva biblioteca pública de referència, entitats del territori, des del CAU, d'escoltes fins a qualsevol altra associació que hi volgués participar, poguessin intervenir-hi per fer diverses coses, declinant la lectura i fent que l'experiència de L'Èxit fos una experiència potent i que pogués aglutinar moltes complicitats. Si parlem de números, ho comentàvem una mica abans, vam començar amb un pilot amb 20 escoles. I la idea era, amb el que aprenguéssim amb aquestes 20 escoles, poder-ho compartir amb altres escoles o altres centres, com poden ser centres oberts, centres civils, biblioteques públiques, que volguessin fer una rèplica del programa. Avui toca també, a banda de retre comptes, que ens ve molt de gust i toca fer-ho, fer alguns agraïments. Permetreu que agraeixi molt a les 20 escoles del pilot que s'atrevissin a jugar plegats, no? I que ens facilitessin tantes i tantes coses que van des de la logística fins a la confiança, l'avaluació, etc. I també a més de 160 entitats que ens han ajudat a fer-ho possible i que ens estan permetent ara anar ampliant el programa amb aquest model de rèpliques.
podríem fer el llistat de tothom, però no em vull fer tan llarg, diguéssim, sinó seria com el Pedro Almodóvar als Oscars, no? Però permeteu-me almenys que agraeixi algunes de les entitats que van ser pioneres, diguéssim, en atrevir-se també a jugar amb nosaltres a mirar de fer una rèplica. I de manera molt destacada, doncs, els amics del Casal d'Infants del Raval, alguns centres oberts de Lleida, també el Centre Cívic Camp Clar, l'Escola Pau del Clos de Tarragona, la Biblioteca Xavier Amorós de Reus, la Biblioteca Pública de Girona i també les de Sabadell, Vilassar de Mar i Font de la Mina, van ser el grupet que, a banda de tot el que estàvem aprenent amb les 20 escoles del pilot, anàvem aprenent, diguéssim, el pilot del que podia ser l'extensió. Alguns ajuntaments també, de manera molt significativa, al districte de Ciutat Vella de Barcelona i també a l'Ajuntament del Prat, que van fer una aposta important pel programa, i altres com el de Sabadell, el de Badia del Vallès, Viladecans. No em voldria deixar cap, com sou una audiència amiga, em perdoneu que, com us deia, per només fer-me llarg no us faci tot el relat. També seria el dia de llegir com fan els americans allò a les torres Bessona, llegir el nom dels més de 1.500 voluntaris que al llarg d'aquests 3 anys ens han acompanyat. Alguns d'ells esteu entre els assistents a la trobada i us agraïm molt haver regalat tantes hores de lectura a tants nens i nenes. Si parlem de voluntaris, aquesta és una mica la foto que ens surt. Pel que fa a edats, o sorpresa, més de la meitat són joves de menys de 25 anys. Són joves universitaris de l'àmbit de les ciències de l'educació, però també d'infermeria, de dret, persones que els interessa el treball a les persones, tenen interès per treballar amb nens o els apassiona la lectura, però sobretot i de manera molt interessant pels aprenentatges que també els generen a ells com a voluntaris, molts joves de quart d'ESO, de primer de batxillerat, que són exalumnes de les escoles amb les que estan col·laborant, sí? I que des de l'institut han volgut fer aquest voluntariat. També tenim altres franges, del 26 a 59 anys i de majors de 60 anys. Que potser aquesta de major de 60 anys sembla que és la més petiteta, però s'ha de dir que també és de les més fidels, no? Són els més veterans que van començar, diguéssim, a col·laborar amb el programa el primer any i han anat repetint any rere any, sí? I alguns ja porten, doncs, 4 cursos col·laborant amb el projecte. Pel que fa al sexe, doncs aquí sí que no hi ha color, El 89% dels voluntaris, per tant de les persones voluntàries, són dones, i un 11%, no?, que ha quedat, no?, el personatge petitet, de fet, estrictament hauria de ser encara més petitet, sí? Pues que si no el veuríeu, no? I es mira a la voluntària i diu: jo voldria créixer, però la realitat, no?, com ho és també no?, la paraula solidaritat, la paraula educació, probablement s'escriu en femení. Almenys aquesta és la realitat amb la que ens hem trobat. Pel que fa a les edats, varia d'un centre a un altre, hi ha centres que és un perfil més jove, altres que està més equilibrat, però pel que fa al gènere, la veritat és que la foto és aquesta. Clar, aquests voluntaris tenien molt d'interès a oferir-li recolzament. Una manera de fer-ho era a través de la formació, i aquests 3 anys, doncs, hem fet més de 51 formacions, que es diu ràpid, 51, sí, però vol dir a diferents ciutats. Ens acompanyen les formadores, no?, la Maribel de la Cerda, estupenda, i també la Marta Roig, que hi ha col·laborat en cadascuna d'aquestes 265,5 hores, que les vaig comptar, diguéssim, que hem anat fent a diverses ciutats de Catalunya. També, a banda d'aquesta formació, creiem que era interessant aquests materials de suport. Abans, no?, citaven el mètode definitiu per fer fills lectors, també hi ha una carpeta amb activitats pel voluntariat que li vam dir: tu també pots fer molt per la lectura, que alguns dels autors, la Mònica Badia, l'Enric Caral, també ens acompanyen avui en aquesta trobada. És uns documents que ens han estat molt útils perquè han ajudat, juntament amb la formació,
a banda de parlar de temes i de declinar les possibilitats de lectura de manera molt àmplia i molt profunda, generar dues coses importantíssimes: seguretat en els voluntaris de sí, ho puc fer, i una certa eufòria. Que xulo que és això, quantes coses podem fer a cadascuna d'aquestes hores que passarem de lectura amb els nens. També tenim un llibret verd que corrien alguns per aquí, el que li diem Com crear un ambient lector a l'aula, que també tots aquests materials els podeu descarregar des de la pàgina lectura.cat, sí? Està oberta, diguéssim, i la idea és poder-ho compartir. La gent, pel que fa a la formació, tots els voluntaris estan molt contents. El 86% diu de satisfacció amb la formació. Us hem de dir que aquest 14% que falta és perquè voldrien més hores de formació. Se'ls va fer curta, diríem. I d'una manera ja ho hem volgut anar treballant amb el que diem les càpsules de formació contínua, on de cada trimestre, de tant en tant, abans o després d'una sessió Lexi, doncs, els voluntaris d'un centre parlen de com els hi va, treballen temes que van des de la motivació, més recursos, etc. Més, si parlem estrictament del nucli de l'activitat, no? la mentoria 1x1, aquesta ha estat la gran aposta. Mirar d'aconseguir que cada nen o nena tingués un voluntari que pogués estar amb ells. Clar, més de 1.000 persones és una generositat gran que ha permès poder donar un acompanyament a més de 1.000 nens. Diríem, si tenim més voluntaris, doncs segurament podrem moure una col·laboració amb més nens. La idea, una mica seguint amb els materials que citava abans, de l'Enric Caral i la Mònica Badia, és proposar una idea, una aproximació a la lectura molt àmplia i molt diversa. I com estem únicament amb un nen o nena, que és un luxe asiàtic, no? Allò dels aristòcrates anglesos del segle XIX, doncs ens podem basar al punt on es trobi aquell nen o nena, a l'interès que tingui, sí? I motivats amb els recursos que ofereix la biblioteca escolar, que a la vegada mirem de nodrir-la encara més amb lots que ens presta la biblioteca pública, doncs la veritat és que l'èxit ha estat bastant assegurat. Però a banda de les activitats 1x1, creiem que era interessant que de tant en tant hi hagués alguna vivència extraordinària en forma d'activitat grupal, perquè enteníem que de tant en tant compartir la lectura plegats, no?, amb el nostre voluntari però també amb els altres companys, ja sigui per ser espectadors d'una activitat de narració, sí? Pot ser, doncs, això, la clàssica hora del conte, que podem declinar amb titelles, amb música, les podem fer temàtiques, contes de por, contes de diverses provinences culturals, o també a altres activitats on els nanos experimentaven, no?, en forma de taller, doncs, de partir d'un còmic on tenien les bafarades buides, doncs, creàvem la nostra història, ens preparàvem uns poemes o uns textos i anàvem a la ràdio local a llegir-los. Sí? Hem pogut fer aquesta oportunitat també de vivència col·lectiva, que era allò, com socialitzem una mica la lectura i som protagonistes d'alguna cosa, un punt extraordinari. Aquí hem de dir que més de 300 activitats en 3 anys, els que programeu activitats, veieu que el ritme és intens, diríem, però a la vegada, clar, ens ha après el que dèiem, aprendre molt de què funcionava, què no, quines eren les possibilitats, sobretot d'una cosa que ens van marcar com molt important. Mirar que aquestes activitats, en la mesura del possible, es fossin conduïdes per entitats veïnes a l'escola, sí? Que fos potser l'agrupament escolta que pensava una gincana en forma de joc de proves on la lectura fos clau, sí? Les proves fossin, doncs, refer un poema o generar una història amb uns elements que ens donaven. O on potser on hi ha entitats característiques, doncs, no sé, penso en Reus, amb els castellers, o algun barri de Barcelona amb el circ, no? Com aquestes entitats podien explicar-nos una història de circ o de castellers i després anem al pati i fem un pilar, o anem al pati i fem malabars, diríem. Això també ens ha permès una mica veure com aquestes entitats culturals, també educatives, de l'àmbit del lleure,
s'interrogaven elles mateixes què podien fer per treballar per la lectura, i creiem que hem trobat alguns experiments bastant interessants. Abans ho dèiem també, hem mirat que la família ara és el pilar clar, i d'alguna manera la feina d'aquesta hora d'acompanyament del voluntari doncs segurament podrien ser hores d'acompanyament d'un familiar que per molts motius van molt pillats de temps, sí, per raons laborals i moltes altres, i clar, compartir de tant en tant alguna de les sessions l'èxit i redescobrir els gustos del seu nen o nena pel que fa a la lectura, o bé parlar de llibres, no?, i veure com de variat pot ser l'oferta de materials que tenim a la disposició, perquè tots tenim potser a vegades una idea de la lectura basada en un suport, en un tipus d'històries, i potser no va per aquí, no? El nostre fill o filla l'enxamparíem, no?, el tindríem motivat a través de les seves dèries pels astronautes, els dinosaures, diguéssim, o allò que més li interessi, no? Més de 100 activitats familiars on hem intentat això, apropar als pares i mares, de nou, més mares que pares, sí, que han assistit a més de 100 tallers on compartíem la sessió l'èxit, o bé parlàvem sovint conduïts per el responsable de la sala infantil de la Biblioteca Pública de Referència, diversos materials que teníem a disposició per descobrir de nou oportunitats lectores. Si parlem de resultats, abans l'Ismael deia una mica tot l'esforç que hem volgut posar sobre la taula per recollir evidències de com estava anant la satisfacció d'infants, voluntaris, mestres. Comencem pel més important, els infants. Més de 732 respostes ens fan aquest núvol de conceptes. En una pregunta en blanc, què és el que més t'ha agradat de l'èxit? O sorpresa, diu llegir, sí? Clar, té una activitat de lectura, els nanos són generosos i bé, ja ens agrada, però ens interessa més els segons conceptes més destacats. El meu voluntari, el que més m'ha agradat és la Geni, el Jordi, la Maria, l'Antònia, que han estat amb mi, i les activitats grupals que hem fet, pel que tenen, com us deia abans, d'extraordinari. Perquè recordem que l'èxit és una activitat extraescolar, sí que a proposta dels tutors les famílies poden decidir o no apuntar el seu nen o nena, i el nen, com es desapunta del futbol, es pot desapuntar de l'èxit, diríem. Per tant, que fos una activitat sempre contínuament atractiva, divertida, lúdica, a banda que creiem que és una bona via per entrar a la lectura, també era la via per mantenir l'interès per aquest esforç que estava fent, de fer el camí, de concentrar-se després de tota la jornada al centre, de fer encara més temps de lectura. En les petites veieu coses tan interessants com m'han agradat fer teatre, perquè alguna de les activitats grupals potser era que tots ens preparàvem una notícia i fèiem un telenotícies entre tots, o venia una actriu i fèiem unes classes de veu, i diu també excursions, sí? Us asseguro que les úniques excursions que hem fet, diríem, han tingut a veure amb visitar la biblioteca pública, sí? Que alguns nanos, algunes escoles ja ho fan recurrentment i altres escoles no ho feien, diguéssim, i alguns nanos ha sigut la gran descoberta, sí? O excursions en el nostre barri, i hem fet un itinerari literari on llegíem fragments, recordo, no? Doncs el Carmel, per exemple, redescobrint el seu entorn. Aquestes són les excursions, però al final de curs de les coses que recordaven eren aquestes. Més, pel que fa a la millora de la comprensió lectora, clar, quan abans l'Ismael deia que hem anat fent el seguiment, la prova, a més de 2.000 alumnes, sí, els que sou mestres sabeu si fem una prova per 2.000 alumnes a l'octubre i l'altra al juny, diríem, i durant tres cursos en bona part d'ells,
en sumen més de 10.000 proves, a 30 preguntes la prova, diríem. És un esforç de correcció bastant important, però creiem que era un esforç important per poder fer aquest aprenentatge. On estaven els nanos a l'inici del programa, quan a quart de primària, diguéssim, quin nivell de comprensió lectora tenien, i on estan a la darrera prova a sisè de primària. Una mica per veure si la hipòtesi que teníem de l'èxit pot contribuir a la bona feina que ja està fent l'escola per capacitar, equipar els nens i nenes a tenir les competències lectores que s'espera per la seva edat, no? I per la finalització de l'etapa de primària abans de començar l'ESO de manera ben equipada. Doncs una mica aquesta és la foto que ens ha sortit. Majoritàriament a l'inici del programa ja veieu que els llibres cap a baix és una barra negativa, on el 74% dels alumnes l'èxit estaven per sota del seu nivell. Molts d'ells amb un nivell que podríem dir equivalent a primer o segon de primària. Sí? I al final d'aquests 3 anys de camí, el 81% dels nanos l'èxit tenia un nivell igual al seu nivell esperat a sisè de primària, i si veieu hi ha un asterisc que diu d'aquest 81%, resulta que hi ha un, us ho dic, un 6, sí, ho veieu millor que jo, que estan per sobre del seu nivell. Sí? Serien els superlectors, no? Els alumnes hiperresilients que han anat més enllà. Tenim un altre aprenentatge, aquest 19% que encara està per sota, ens interroga, ja ho hem analitzat moltes vegades per veure com ho podem fer millor, perquè tenim marge de millora. Segurament han passat coses amb alguns dels grups, segurament algunes escoles no hem mantingut l'1x1 que necessitàvem, ja han passat diverses coses, això ho hem anat millorant. Segurament necessitàvem ajudar a les creativitats d'alguns voluntaris que necessitàvem més recolzament, i per això hem fet algun nou material com el talonari que teniu a les carpetes, sí? Una mica per complementar els recursos d'activitats que us comentava abans de la carpeta. Tu també pots fer molt per la lectura, doncs aquí en el talonari trobareu idees no tant de què llegir, sinó com llegir, sí? Com posar-li salsa a les sessions, sí? D'una manera també molt fresca, però que ens servís per dir, clar, és que és interessant que jo m'interrogui què fer abans de la lectura, durant la lectura, que és interessant que l'element lúdic hi estigui sempre present, no? Aquesta és la foto que tenim. Esperem que el juny del 2015 aquest 19% que encara està per sota sigui una xifra inferior. Pel que fa a la valoració que feien els mestres, quan se'ls demanava què és el que destaqueu del programa L'Èxit, doncs ja veieu que el 73% destacava millores en la comprensió i el 71% millores en la motivació i en la fluïdesa. Sí, alguns deien, ja des del primer any ens deien els mestres, jo encara és massa aviat per dir-vos si hi ha grans millores en comprensió, però el que sí veiem és una major motivació dels nostres alumnes. I de cara que anaven avançant els cursos, no, a cinquè i sobretot a sisè, ja s'hi percebíem, a banda de la motivació, una millora pel que fa a la comprensió. També hi ha algunes dades interessants, en alguns àmbits on el català no té la presència social que ens agradaria. Alguns mestres destacaven que els seus alumnes havien millorat també pel que fa a vocabulari, a comprensió oral, sí? pel joc que permet l'1x1 d'un voluntari i un nen que parlen de lectures i parlen en català, i d'aquest diàleg, no? anem aprenent a fer les inferències i a fer una comprensió global del text, però a la vegada també anem enxamplant el nostre vocabulari, ens anem expressant millor i podem dir més coses dels llibres més enllà de sí, m'agrada, no, és avorrit, sí? hem estirat també aquests elements. Pel que fa a algunes dades més d'impacte de programa, tindreu aquesta presentació penjada a la SlideShare de la Fundació, vull dir que això us ho farem arribar, però així per dir-vos algunes dades, la majoria de les famílies, amb un 92%,
han observat que el seu nen està més motivat per la lectura. Mira, veig que sí que hem vist amb anècdotes bastant sucoses d'alguns canvis radicals. El voluntari destaca molt el bon vincle que ha establert amb el nen o nena, com d'efectiva ha estat la relació, ens parlen que han rebut més del que han aportat, ens parlen d'una vivència efectiva molt agradable, diguéssim, molt beneficiosa també per ells en tant que voluntaris. I els infants ens diuen que això està acompanyat, els resulta més fàcil llegir i sobretot més divertit i interessant. Totes les direccions, aquí de nou hi ha un exemple de generositat, valoraven que sí que l'èxit contribuïa a tota la bona feina que estava fent l'escola per millorar l'èxit educatiu. Ja acabo, per no avorrir-vos, sí, però volia recollir-vos algunes frases, aquelles obertes que ens donen. Es veu segurament molt petitet, tindreu la presentació penjada, però això, els voluntaris ens parlen, us ho deia, una experiència que mai oblidaré. Els nanos ens diuen que l'èxit ajuda perquè amb alguna persona és més divertit i més fàcil llegir. Alguns ens deien, és de les coses més fantàstiques que mai han passat a la vida, amb aquesta hipèrbole habitual dels nens. Aquí hem intentat agafar algunes de les frases amb més recurrència, que més es repetien. Ho tindreu penjat i ho podreu mirar, però com és interessant sentir les veus dels protagonistes, us hem portat un petit vídeo perquè pugueu sentir voluntaris, mestres i nens amb el que diuen. Acabaria aquí per no fer-me passat, només dir-vos com a punt 10, la clau segurament més important és el futur i les ganes que pugueu tenir els que no feu l'èxit encara de sumar-vos a aquesta aventura. Des del programa posarem tots els nostres recursos i il·lusions per poder-vos donar suport en l'engegada d'una rèplica de l'èxit. A la web lectura.cat trobeu tots els nostres contactes i si no és el mail lectura@bofill.cat. A la carpeta també teniu una petita guia que diu 10 respostes per fer un punt l'èxit, també trobareu els contactes a la part final. Veiem el vídeo si pot ser, sí? Allò. Moltes gràcies. Ja? Sí. Un, dos, tres, l'èxit! L'èxit és... Oi, pot ajudar la Nora? Oi. No sé. L'èxit per a mi és motivació, compromís i aprenentatge. És un aprenentatge que ajudes amb els infants, però tu aprens molt també. L'èxit és que els nens se senten estimats i així aprenen a estimar la lectura. És entendre la lectura. Entendre. És veure els ulls de l'Usman quan entén allò que està llegint i li arriba. Trobo que aquestes classes de profundització de la lectura han tingut un grau molt bo d'acceptació per part dels nens. Els nens milloren molt més ràpidament el que és la comprensió lectora, el que és la fluïdesa de llegir i milloren el seu vocabulari de manera molt més ràpida. Descobrir. Seria fer descobrir als nens la màgia dels llibres. Seria tornar a disfrutar i a reviure les sensacions de la infantesa. Nosaltres, i sobretot els de la meva edat, aportem doncs, l'experiència de molts anys de lector i els nanos ens aporten doncs, l'energia, l'optimisme i les ganes de viure que a la meva edat doncs, em fan tanta falta. És una simbiosi perfecta. Compartir. És una estona fantàstica per passar llegint històries i compartint moments. El lèxic és un regal que ens ofereix l'oportunitat de millorar la lectura. A mi la lectura em sembla important i per això vinc al lèxic. Lectura. Doncs què és per mi l'èxit? L'èxit és rebre.
Complicitat. Privilegi. És una aventura, o sigui, de fet és una aventura. És diversió. És l'oportunitat de tornar a ser nena. Per mi el Lèxit és la il·lusió per llegir. Amb tots ells a l'esquena, tot el recorregut que ens ha presentat l'Àlex, un gran company de viatge, que és expert en donar oportunitats a tots els que l'envolten, sempre des de la confiança, des d'un acompanyament afectuós, i que conjuntament amb tot l'equip que hi ha darrere del projecte a la Fundació han fet possible aquests resultats amb la companyia i la complicitat de molts dels que esteu avui aquí i molts dels que no hi són, però que també els tenim molt presents. Gent com l'Antònia, com el Josep Maria, o com la Clara, que, amb qui volem conversar durant una estona. I per introduir aquesta conversa, un nou fragment per vosaltres. Sí? És un fragment d'un llibre que es diu Això és un secret que només sé jo, d'Eulàlia Canal, i que està editat per Anima Llibres. Em dic Uc i sóc un cas perdut. Ho sé, encara que la Dèlia em digui que no és pas així, que el que passa és que el meu cap funciona diferent i això, segons ella, em fa més interessant. Tot li sembla interessant amb ella. A mi em costa d'entendre les coses. És com si el meu cap fos un colador i tal i com entren tornessin a sortir pels foradets les paraules, com l'aigua. Les paraules a vegades són això, líquid. Diferents líquids, però líquid. Per exemple, quan em diuen estúpid del cervell, són això, aigua pudent. Quan em diuen fuig d'aquí que fas nosa, són glaçons en un hivern sota zero. Si em diuen pringat del terrat, més que aigua és sopa d'espinacs. La Dèlia diu que li agrada escoltar-me i això és com suc de préssec. Escric perquè la Dèlia m'ha dit que ho faci i punt. Al principi pensava que seria un pal això d'escriure. Ara m'agrada, em sento lliure, em sento jo i prou. Puc escriure coses com ho diu l'Isaac perquè només sap donar cops i dir bajanades. Es pensa que fa gràcia i fa pena. M'agrada trobar-me a la Dèlia quan entro a l'escola. M'obre la porta i em somriu. Sé que sempre és allà, al costat de la porta. La Rita, a classe, s'asseu al meu costat. Em fa companyia sense dir res. La Rita no parla. Alguns nens diuen que té un trauma de quan es va morir la seva mare, que la seva mare se li va endur la veu, però no és veritat. Té veu, això és un secret que només sé jo. Un dia la vaig sentir. Ella estava tancada al lavabo de l'escola. Xiu-xiuejava, no l'entenia gaire bé. Per sota de la porta vaig veure les seves bambes liles. En aquestes coses em fixo sempre. Em fixo en els colors de les persones. Els colors fan que les persones siguin diferents. Ella es pensava que no hi havia ningú. Vaig picar la porta i va callar de cop. Estàs bé? Vaig preguntar. No va contestar. Va obrir la porta. Portava un llibre a les mans. La invenció de Luc Cabret. Em va mirar i va marxar. Qui deu ser aquest Uc Cabret? Se'm deu assemblar? Ja sé que no pel fet de tenir el mateix nom cal que ens assemblem, però em va agafar curiositat. Llegir no m'agrada gens, em cansa. A vegades les lletres es belluguen i es fan un embolic totes juntes en una pila. Altres es tornen diminutes com puces i s'escorren abans no les atrapi. Amb aquesta experiència de Luc, que a vegades comparteixen alguns dels infants de l'èxit amb ell, sobretot en aquest inici, trasllado la primera pregunta als nostres testimonis d'avui, que des de la seva experiència
des de la seva participació diferent en el projecte, potser tenen la resposta. I aquesta pregunta seria: quina és la clau perquè la lectura pugui esdevenir una eina pel desenvolupament personal i per l'èxit educatiu d'un infant? Clara, benvinguda. No, respostes no sé si la tindré, no. La lectura es defensa tota sola per tots els que ens agraden els llibres i pels que disfrutem llegint. Per què? Perquè pel plaer de les històries, pel plaer del llenguatge, per la descoberta d'altres maneres de veure el món. Però bueno, suposo que el mateix podrien dir els amants del cinema i fins i tot del submarinisme, no? Que t'obre un món, que... Però com que jo parlo des de l'escola, a més d'obrir un món i de ser un plaer i de donar-te estones de disfrutar, doncs a més la lectura també obre les portes a l'èxit acadèmic dels nens i nenes, i això està comprovadíssim. Fa que tot sigui fàcil o tot sigui difícil. Els nens que els costa llegir, tot els costa, els nens que se'n surten, tot els és fàcil, tot els acaba sent més plaent, disfruten molt més d'aprendre, i per tant, com que parlo des de l'escola, doncs la lectura, diguem, l'èxit de la lectura és especialment rellevant. I per això també estem amb això. Moltes gràcies, Clara, benvinguda aquest matí. Josep Maria. Bé, nosaltres des de la Fundació Josep Pallach, les diferents persones hem respost en aquesta pregunta més d'una vegada i considerem que potser és fugir la clau, fugir d'allò que moltes vegades diguem que la lectura és una matèria instrumental, per tant una matèria. D'aquesta manera, fugir d'aquest concepte és entrar també amb la idea de ser una cosa per gaudir, un espai de coneixement, una eina de comunicació. Fugir de l'obligatorietat ens sembla que és fonamental. Per això també sabem positivament que hi ha infants que ja venen amb un bon coixí, que tenen un coixí, sigui alguns des d'un punt de vista familiar, sigui a vegades alguns per una relació escolar molt i molt positiva. Hi ha a vegades la identificació d'aquest nen amb algun adult, sigui de dintre o de fora de l'escola, de l'entorn familiar, de l'entorn social. Aquest infant doncs s'alegra, aquest infant fuig d'aquesta matèria i entra el gaudi per la lectura. Jo em penso que justament aquesta paraula clau per nosaltres és eina de desenvolupament personal i èxit educatiu al facilitar oportunitats. En definitiva, fer que tothom pugui tenir espais en els quals engrandeixi tot allò que ja sap, que es pensa que potser no, sobre les possibilitats de la lectura per l'èxit a la vida i per l'èxit educatiu en general. Moltes gràcies, Josep Maria. Antònia, des de la teva perspectiva de voluntària, des d'aquest acompanyament amb infants durant tot el temps que portes en el projecte, quina és per tu aquesta clau? Bé, en la línia de Luc que has llegit tu, jo estic convençuda que la clau és que els nens perdin la por als llibres i a les lletres en majúscules. Quan perden aquesta por, hem guanyat un nen per l'ensenyança, per l'ensenyament. I jo tinc una anècdota en aquest sentit d'un nen que deia, només cada dia em demanava de jugar, de fer activitats diferents que no fossin, que no estiguessin relacionades amb la lectura. I un dia li vaig dir que per què fugia de la lectura, que per què no volia participar de les històries que explicava amb la Fàtima, que era la seva companya. I em deia que ell no en sabia. Li va costar admetre-ho, però em va dir que no en sabia, que això era molt difícil, que ell no en sabia ni llegir ni en sabia res de comprensió lectora. Llavors, el vaig dir que no estava obligat, que si pensava que era molt difícil, doncs que escoltés, que estigués allà i que preguntés el que volgués. Però que la Fàtima i jo volíem llegir una mica aquell dia.
i vam començar a explicar la història de Barba Azul. No en tenien ni idea de Barba Azul, de qui era aquest paio ni del que va fer. I llegint, interrompíem la lectura i parlàvem i preguntava la Fàtima per què hi ha gent com aquesta en el món. No hi ha, ja no hi ha aquest tipus de persones que facin aquestes coses amb les dones. Què és això? I tu què faries, Fàtima? Tu obriries la porta amb la clau que tenies quan estaves amenaçada pel teu marit? Jo, és que jo no sé si l'obriria. I vam començar a fer un debat sobre aquella lectura i el nen ens mirava amb uns ulls molt oberts, molt brillants, i va començar a participar. I va preguntar, i va dir la seva, i va llegir l'última pàgina del conte. I quan vam acabar, li vaig dir, nano, has fet comprensió lectora? Com que no en saps? Diu, ostres, que divertit! I a partir d'aquell dia, doncs, no posava cap pega per les lectures que fèiem. I en aquest sentit, jo crec que la clau és aquesta, que els nens se sentin segurs, que no se sentin obligats i que perdin la por. Molt bé, moltes gràcies pel testimoni. Després tornarem amb el Josep Maria i amb l'Antònia. Ara tinc tres preguntes per la Clara. Tres preguntes, una mica des de la seva, això, des de la seva perspectiva com a mestra, des de la seva experiència com a escoles. La primera seria què és allò que l'èxit ha produït, què és allò que ha deixat a l'escola, quines són les millores que vosaltres heu pogut observar. Hi hauria una segona pregunta que té a veure amb per què continuar apostant per l'èxit un cop s'acaba aquesta fase pilot, que és allò realment de valor, quin és el valor diferencial que porta un projecte com l'èxit en un centre respecte a les altres línies de treball de la lectura que ja hi ha en una escola i que li són naturals i que estan integrades en l'equip, en la dinàmica del centre. I una tercera que té a veure amb els consells que com a centre podeu traslladar a la resta de centres educatius que vulguin apostar per la lectura i per la implementació del projecte. La primera, allò que l'èxit ha deixat, que ha produït a l'escola. L'èxit ha deixat molts nens, alguns ja no estan a l'escola, d'altres encara hi segueixen, que els agrada llegir, que els agrada venir a l'èxit, que els agrada participar-hi, perquè és una experiència lectora però gratificant, és una experiència de complicitat, és una experiència d'exclusivitat molt personalitzada. A tots els nens els agrada ser cuidats i tenir algun còmplice amb qui compartir estones. És una persona que se'ls mira molt, està molt pendent del que volen, del que els agrada, i això sempre és positiu. I a més ho associen a la lectura, cosa que és una riquesa a conservar. També, a més, diguem, ha generat ambient lector a l'escola. És una cosa que intentem cuidar molt a l'escola, que hi hagi molt d'ambient lector. Tenim clubs de lectors de nens, també tenim clubs de lectors d'adults, de pares i mares. Mirem que sigui molt present a tot arreu, i la veritat és que l'èxit té ganxo. Aconseguim, tenim molts nens que s'hi apunten i, a més, no, els que estan apuntats no ho abandonen, i d'altres s'hi van enganxant també. I ens venen ara, ja han començat fa dies aquest curs, i encara ens ve algun nen dient i això de l'èxit encara sóc a temps d'apuntar-m'hi? Vull dir que realment aconsegueix atraure nens, i no necessàriament els que pensen que necessiten reforç lectors. Això no és una iniciativa de les famílies que diu és que al meu li convé reforç de lectura perquè això no és l'activitat, i així com a mínim no és percebuda. Hi ha altres alternatives, també tenim un taller d'èxit escolar que sí que és percebuda una mica més com una cosa de reforç, i en canvi l'èxit no és percebut així. Tenim nens de moltes tipologies que hi venen. Alguns efectivament no necessiten gens de reforç en aquest sentit perquè tenen un ambient lector a casa espectacular, els agrada moltíssim i per això s'hi apunten, perquè són molt bons lectors. D'altres, és una benedicció que s'hi apuntin perquè no tenen gens d'ambient lector a casa i penses que bé que aquí sí que vulguin fer això i que ho facin. I a més ja, jo penso que hi ha un tercer component que jo estic molt i molt contenta que hi sigui, que és que jo penso que està molt bé que els nens tinguin contacte amb persones que generosament donen el seu temps. Jo penso que és un model, un exemple que tenen dia a dia. A vegades els tòpics diuen que la gent és egoista, que vivim en una societat en què tothom va a la seva, que ningú dona res a canvi de res,
I l'experiència els està contradient aquesta imatge en aquests nens, els està dient que sí que hi ha gent que perquè sí els hi dona el seu temps i a més ho fa amb molta seriositat i amb molt de rigor. I només per això jo penso que ja val moltíssim, els estem donant un missatge en aquests nens molt positiu, molt optimista sobre el món. I un nen que ha rebut és un nen que quan sigui gran segurament donarà. Em deies també per què continuar? Doncs entre altres coses perquè penso que l'Anexa és una escola pública i és una escola molt diversa pel que fa a l'alumnat. I l'Èxit té una peculiaritat que és això que dèiem abans, que és per tots els nens. No és estrictament una activitat compensatòria que pugui compensar en aquell sector de nens més desafavorits, perquè n'hi ha molts que són de classe molt benestant i també participen, i per tant és realment per tots, i justament aquests nens més desafavorits també fent el mateix que fan tots, doncs jo penso que tenen una cosa guanyada i per tant afavoreix la cohesió social, la igualtat d'oportunitats, sense necessàriament estar això, donant una mesura de compensació dirigida a un col·lectiu concret. I algun consell per... Consells? Per aquells que estiguin pensant, m'hi apunto, no m'hi apunto. Creure-hi, ser-hi, confiar en tots els implicats, delegar també a la gent que tingui ganes de ser-hi, del claustre, deixar-se ajudar, la veritat, posar-se en contacte amb l'Àlex perquè ajuden molt, donen material, suport, formació pels voluntaris, que agraeixen molt els voluntaris, fer xarxa amb els instituts del voltant, amb la universitat, per poder també doncs, obtenir voluntariat i mecanismes per poder nodrir, diguem, l'èxit de l'escola. Molt bé, moltes gràcies, Clara, per ser-hi i per compartir l'experiència que heu viscut des de l'Anexa. Josep, Maria, bon dia. Bon dia. Ell, com deia a l'inici, ve com a representant de la Fundació Pallac i com a voluntari també des d'aquesta entitat. I la primera pregunta pel Josep Maria té a veure amb la motivació inicial que una fundació com la vostra convida a moure tot el que implica un projecte com l'Èxit, que és allò, quin és aquell somni, aquell objectiu, aquella expectativa que fa que una fundació com la vostra digui apostem per aquí. Sí, a veure, Marta, potser en el nostre cas hauríem de començar per el que tu has començat, que el 2012 vam fer unes jornades... Bé, la Fundació Josep Pallac no és pas res més que un conjunt de voluntaris de voluntaris. Vull dir, del primer a l'últim doncs som tots voluntaris, de moment i tant, i ens vam proposar pivotar sobre un lema que simplement diu: tothom educa, s'educa tothom, fem xarxa. Aleshores, això que el mes de gener del 2012 vam presentar-la públicament, vam tenir, com en tota criatura, doncs, mig any per acotxar-la, per organitzar-la mínimament per dintre, i a l'estiu, el juliol, vam fer aquella primera jornada que has fet referència, que en dèiem lectura eina vital. Va ser una jornada en la qual, doncs, lògicament, seguint la filosofia de la Fundació, tant en el fons com en la forma, tractàvem la lectura no des d'un prisma, sinó des de molts. Des del prisma més pedagògic, des del prisma més psicopedagògic, des del prisma més social, des de... bé, etc. A més, també les persones que hi participaven eren de molts àmbits diferents, no? Tant les persones que hi participaven com a ponents com les persones que escoltaven o que hi participaven de manera menys activa. La qüestió és de que allà la presència de l'Àlex va ser il·luminadora, no? En aquells moments començava el lèxic i de seguida, com a fundació, vam dir, escolteu-me, però això casa terriblement, totalment, amb la filosofia que intentem doncs, tirar endavant des de la Fundació Josep Pallac.
contactes posteriors amb el propi Àlex, trobades amb l'Ismael, trobades amb vosaltres, varen fer possible de que en poc temps doncs anéssim tirant endavant la proposta. I ara el que et resumiria és molt com va anar aquest model. No creiem de que ni sigui ni més bo ni més dolent ni més... Bé, el que vam intentar és, en el nostre propi territori, tenint en compte les circumstàncies del Baix Empordà i concretament de Palafrugell, doncs era seguir uns criteris bàsics per nosaltres. Un primer criteri bàsic era la corresponsabilització. Què vol dir? Vol dir el que hi ha al lèxic, doncs, dona per entès, que no és una qüestió ni de l'escola, ni és de la biblioteca, ni és de la Fundació X o del Col·lectiu X o d'una associació de pares, sinó que és un tema de tothom. Primera qüestió. Amb aquest aspecte doncs, vam tenir la sort de que tant totes les escoles, quan els hi van plantejar, els hi van plantejar a totes en una reunió de directors, totes les escoles de primària de Palafrugell, que són 6. Aleshores, totes 6 varen dir, sense saber massa de què anava, només amb la introducció que ens va facilitar el coneixement inicial de l'Àlex, doncs varen dir, sí, doncs aquest curs vinent ho tirem endavant. Això per un costat. Per un altre costat, doncs la biblioteca pública, no cal ni dir-ho, per un altre costat també doncs, la Fundació Palafrugell, com no, la Fundació Josep Pla, que és en el lloc que vam fer, ja ho saps, Marta, la formació inicial dels voluntaris del primer any. Aquest any ho han fet a la biblioteca. Bé, la qüestió és que també s'hi varen apuntar altres col·lectius, que seria llarg d'anomenar, i va ser una cosa de poble. Fins a tal punt, i continua sent una cosa de tot Palafrugell, fins al punt que fins i tot els centres de secundària que tenen batxillerat, que són dos públics, doncs també hi participen. Ja podeu suposar que hi participen doncs, en tant quan aporten també voluntaris en el projecte. Alumnes de primer o segon de batxillerat doncs, fan de voluntaris i ha estat una experiència extraordinària la seva participació. En el moment, una anècdota, no? En el moment de fer la formació inicial, recordem de que quan vau venir el primer any doncs estaven uns en un racó i la gent de més edat estava a l'altre racó. Bé, amb les successives trobades fins a arribar a la valoració final col·lectiva que vam fer, va haver-hi un canvi radical. Veure les intervencions al final d'una noia de 17 anys amb un criteri extraordinari davant de tot el que havia viscut i sabia en relació al nano que havia tingut ella i que havia sigut mentora, per tant, i un senyor gran que en tenia potser 78 o 80, doncs és extraordinari. No? Això va ser molt bonic de justament aquesta xarxa, en aquest cas de voluntaris, doncs fos un fet més que evident. En quant a altres qüestions que també s'haurien d'esmentar, és que la Fundació Josep Pallach, a part d'aquest lema, doncs ja podeu pressuposar que la filosofia nostra és no anar amb dinàmiques única i exclusivament, que nosaltres en diguem assistencials, d'assistència, de facilitar només una cosa a canvi de res, per entendre'ns, sinó en dinàmiques col·laboratives, que entenem tots, clar, això a vegades el límit no saps ben bé on és, però ho recalquem molt. Per què? Perquè la nostra funció no és d'anar davant, no és de facilitar, no. És, nosaltres anomenem la Fundació com a catalitzadora. Som més catalitzadors en el sentit que, en aquest cas, doncs, s'ha fet més que evident que l'aportació bàsica de Fundació Jaume Bofill, l'aportació bàsica d'aquestes entitats que hem dit, de tots els centres, de les pròpies AMPAs, que en algun cas hi han participat més, en altres menys,
d'associacions diverses, de la Fundació Pla, etc., doncs ha fet possible que tot això rutlli com hauria de rutllar els propers anys, ja veurem. El primer any vam lograr, aquest primer any va ser el curs passat, vam lograr que amb alumnes de quart hi haguessin uns 35 alumnes, aproximadament, o 36. Això feia que de voluntaris, que en teníem també un nombre semblant, doncs feia que hi hagués només dos o tres o quatre suplents de voluntaris, per si un està malalt, si un no pot, etc., i que ho haguéssim de gestionar a nivell de tot el poble. I això, esclar, ens creava dificultats. Si centres, doncs en un sol dia a vegades no hi havia suplents per tots. Bé, en canvi, aquest any, aquest curs, que val a dir, ho comentàvem a l'entrada, el dia 2 de setembre teníem 15 voluntaris només, i estàvem molt espantats, hem arribat a 76 voluntaris. Que, com? Bàsicament per més publicitat, per més coses, el boc orella, la proximitat, en definitiva el compromís de gent propera. La qüestió de què s'ha pogut tirar amb aquests 76 voluntaris, hi ha la ratlla de 57 nens, alumnes, 50, bé, quasi 60, i això fa possible que els 6 centres tinguin el seu propi coordinador lèxic, que puguin tenir, a més, doncs, uns suplents, per un cas, de casos, i això facilita moltíssim les coses. Estem molt contents des d'aquest punt de vista, i per això doncs, diguem que la Fundació Pallac i el programa Lèxit, quan he vist la bicicleta en allà, doncs he pensat, noi, és clavat. No? Nosaltres sempre, tu ho saps, que quan et vam presentar aquest dia en la formació, doncs ho dèiem, la Fundació Josep Pallac intenta ser, a part de catalitzadora, com he dit, intenta ser com una cadena de bicicleta, no? Que cadascú hi posa una peça, però que si una sola peça falla, doncs la cadena no roda. Clar. Doncs el que intentem és que totes les peces, en la mesura de les seves possibilitats, sigui a 10 per hora, sigui a 5 per hora o a 15 per hora, però que pugui rodar i tirar molt endavant. Per això, la comunicació estable, ben estructurada, a través del coordinador lèxic, que és per aquí, en Francesc Almagro aquest any, a través dels coordinadors de cada centre, amb el referent de cada centre, que és, sigui el director, cap d'estudis, o amb qui deleguin aquestes persones, doncs que hi hagi la màxima comunicació. Els lligams aquests ens sembla que és importantíssim i bé, estem molt i molt contents tant de poder-ho explicar aquí, perquè ha estat per nosaltres una sorpresa, però una sorpresa molt gratificant. Val a dir que s'hi han posat molt esforç col·lectiu, per tant, és just d'aquest haver tothom, tots els voluntaris que en formen part tinguin el seu premi, els centres també, etc. I amb aquest últim, potser, punt de què plantejaves o que planteges, sí. No? Potser més amb els reptes, que sí. va més per aquí. Sí, sí, o sigui, jo crec que ha anat sortint molt bé aquesta motivació inicial com un dels reptes que té qualsevol centre rèplica, que és fer aquesta funció catalitzadora, com organitzar com donar forma a aquesta implicació comunitària, aquesta participació de la resta d'entitats del territori, del municipi on es tira endavant el projecte, i han sortit també bona part dels reptes que té qualsevol centre rèplica de l'èxit. La crida de voluntaris, em feies esment, Josep Maria, aquests 15 inicials com s'han convertit en els 75, conjuntament amb una definició a vegades doncs, de l'estructura que permetrà dur endavant el projecte, aquestes persones de coordinació a cadascun dels centres educatius que hi participen. Jo crec que ha anat sortint molt, no sé com a molt, si hi ha alguna cosa que vulguis afegir. Podríem explicar moltíssimes, tenim temps de tu que ens...
Molt poquet, perquè si no no n'hi quedarà l'Antònia. Deixeu-m'ho dir. Alguna anècdota hi ha d'haver. Mireu, ens posa la pell de gallina que, per exemple, una de les activitats a nivell de poble, doncs, no sé si ho sabeu, que cada any per Sant Jordi doncs, el Teatre Municipal de Palafrugell es fa la lectura de Josep Pla, doncs, un seguit d'hores, siguin 12 hores o les que siguin. I va gent de tota mena i condició. Des del programa Lèxic, lògicament, doncs, vam pensar que hi va sortir espontàniament per als mateixos coordinadors, no? De dir, escolta'm tu el Lèxic i hem de ser presents. Però qui del Lèxic? Els nens. Com ho farem? Doncs bé, es va agafar i que voluntàriament els que se'n veiessin en cor i tal, tant per part del mentor com per part de l'alumne, doncs de ser-hi. Doncs varen pujar uns quants alumnes, forces, en l'escenari del Teatre Municipal de Palafrugell, una cosa que es veia per internet arreu, alguns dels quals no havien entrat mai en el teatre, i estava el nen amb el mentor al costat, llegint Pla amb un text que justament no era fàcil, era molt difícil. Doncs bé, doncs un nen, concretament, un nen, era la primera vegada que entrava en el teatre. Però és que en el mateix teatre hi havia a la platea els seus pares. I aquests pares, perdoneu perquè ens emocionem fàcilment, fins i tot a la sortida doncs, ens manifestaven que no s'imaginaven de veure mai el seu fill a dalt d'un escenari llegint. Clar, això és extraordinari. Com voleu que al final de curs, quan van fer les valoracions en els centres, no diguessin el que varen dir, que hi ha hagut un canvi radical, hi ha hagut... Bé, és allò de la llei de la palanca, i ens sembla que és bàsic amb aquest lèxic, que amb poc esforç, una hora a la setmana, bé, d'aconseguir tant i tant i tant, gràcies a fer xarxa. Vull dir, això jo em penso que coses així no es poden deixar de dir. I una última, va, ja, només, una, ja. Només una. Un nen, Marta, va, un nen, no és llarg, només un nen. La directora d'un centre aquest dia ens va dir que aquest any, quan va anar bé, a lligar els que podien i d'allò, un nen que havia fet l'any passat el lèxic, li va dir, escolta'm, que jo també hi vull anar al lèxic, el que passa de que els dilluns faig futbol, però m'esborro de futbol i aniré un altre dia perquè vull anar al lèxic. Alerta! Fantàstic! Fantàstic! Moltes gràcies, Josep Maria. Doncs mireu, acabarem aquesta conversa magnífica amb l'Antònia, que fa una feina d'aquestes de palanca, de constància, des del Prat, on ella és voluntària. I des de la seva experiència de voluntària, jo també tenia per ella tres preguntes. Una té a veure amb l'aportació personal que us ha portat, que n'heu tret d'aquest voluntariat, que és allò que l'èxit us ha portat a tu a nivell personal. Com has vist l'evolució dels infants que han passat per aquestes estones de l'èxit al teu costat i sobretot, què és allò que has après d'ells. Avui aquí hi hauria d'haver dues cadires més, una per un infant i una per una família. No hi són, però veieu que estan molt ben representats, tant per la Clara com per Josep Maria com per l'Antònia. Antònia. Bé, doncs, jo sempre he estat motivada per fer voluntariats de tota mena, per qualsevol persona que fa un voluntariat és per donar un cop de mà a la societat, d'una manera o d'una altra. Jo vaig començar l'èxit per casualitat, perquè m'agradaven els nens, però no coneixia a fons el projecte fins que no m'hi vaig ficar. I la motivació per continuar va ser descobrir que realment això és un complement magnífic a la funció tan bona que fan els nostres mestres a les escoles, no? I que aquest complement és precisament donar el que ells no poden, que és el 1x1, aquesta estoneta de fer
de fer allò que a l'escola no poden perquè no tenen temps i que té resultats. Quan constates això al llarg dels mesos i dels cursos, doncs la motivació per continuar és enorme, no? I aquesta motivació la dona també el fet que és una qüestió molt egoista el que donen els nens. Quan a vegades s'aconsegueix i a vegades no s'aconsegueix aquest èxit amb el nen o la nena que tens, no? Però normalment sí que passa. La màgia que dona la lectura, la màgia que es crea quan tu tens un nen al costat durant una estoneta i esteu sols perquè t'aïlles de tot el que et rodeja i comences a llegir o comences a explicar una història que te la inventes o se la inventa ell, aquesta màgia et fa, el vídeo ho ha dit una de les voluntàries, et fa tornar a ser nen o nena. I es crea una comunicació que, independentment de totes les dades aclaparadores, de totes les fundacions, de totes les persones que hi ha al darrere d'això, que són bàsiques, aquesta màgia la vivim, perdoneu, nosaltres. Sí, sí, i és una cosa molt egoista, però és fantàstica. I els nens, que després no saben explicar quines notes treia abans, quines notes trec ara, com m'ha anat de bé, aquests nens resulta que aprenen a tenir una mica de criteri a l'hora d'escollir contes quan van a la biblioteca, perquè hi havien anat molt sovint, però llegien el que estava de moda, el Jerónimo Stilton, toca Jerónimo Stilton, tothom el Jerónimo Stilton, totes les col·leccions de Jerónimo Stilton, i no sabien veure que hi havia un ventall de possibilitats enorme. Doncs aquestes coses, quan ells van a la biblioteca i et diuen aquest és d'astronautes, i l'Astèrix m'encanta, doncs vinga, i llegíem l'Astèrix, i potser parlàvem de les llengües romàniques, que no tocava per l'edat, però és igual, se'ls obria una finestreta que quan toqui això a escola probablement ho entendran perfectament o veuran la història d'una altra manera per sempre més, perquè a través de l'Astèrix hem parlat de les llengües romàniques, del que suposava l'imperi romà, de com anava la cosa, de què eren els gals, dels germànics, de tot això, no? I aquesta és la meva experiència com mentora, voluntària, que no sóc ni mestra, ni educadora, ni pedagoga. Com diuen els nens, tu ets normal. I en resum, suposo que tot això serveix per arribar a aquest punt atòmic de la màgia aquesta, no? I de que dues persones normals doncs disfrutin de la lectura. Moltes gràcies, Antònia. Moltes gràcies a l'Antònia, al Josep Maria i a la Clara, persones normals que representen a moltes persones normals que en la seva vida normal i quotidiana es troben amb nens normals, alguns que tenen una relació més fluida i d'altres una relació una mica més entrebancada amb la lectura, però que volen esdevenir persones normals, amb vides normals. Amb això acabarem aquesta taula. Jo no sé si hi ha alguna pregunta d'algú del públic que vulgui traslladar a l'Àlex, a l'Antoni, al Josep Maria o a la Clara. No? La gana preta, potser? doncs amb això tancarem aquesta taula. Gràcies per la vostra presència. Només dir-vos que ara hi ha una pausa cafè. Tornant de la pausa cafè, en aquest mateix espai tindrem una taula rodona d'experiències de lectura a les escoles amb en Jordi Jubany, que ens parlarà de lectura en digital, amb la Glòria Durban, que ens parlarà de competència informacional,
i amb la Mònica Badia, que ens parlarà de la dinamització de la lectura a través de l'àlbum il·lustrat, tots ells acompanyats per en Pere Mayans, cap del Servei d'Immersió i Acolliment Lingüístic del Departament d'Ensenyament, i que en paral·lel, en tres aules, hi haurà també tres laboratoris de lectura. Cadascú pot escollir allò que li vingui de gust viure durant aquesta estona que hi haurà després de la pausa. Els tres laboratoris que podeu també descobrir és el Te de Llàgrimes, quan les imatges ens parlen d'emocions, que podeu anar a descobrir-lo a l'aula 1 i que estarà dirigit per la Glòria Gorgs. El segon laboratori ens acostarà als somnis d'en Willy, un personatge de l'Anthony Brown, i la Nati Calvo us pregunta si esteu a punt per somiar desperts a l'aula 2. I el tercer laboratori, amb un caire una mica més policíac, el conduiré jo mateixa a l'aula 3, expedient panxa plena al cas del llop ferotge, i esteu convidats, doncs, això, a triar entre aquestes quatre propostes, un dels tres laboratoris o la taula rodona que tindrà lloc aquí. Els laboratoris tenen una limitació d'aforament de 30 persones. Si arribeu a una sala i està plena, podeu anar fent proves amb d'altres, i aquí sempre hi haurà lloc per tots. Moltes gràcies.